El Fòrum de l'Escala Empúries ha preparat per les 6 d'aquesta tarda una sortida a peu i un recital de poemes i cançons a Vilanera. El col·lectiu reclama que el paratge de Vilanera i les Corts es mantingui dins del parc natural. El Fòrum l'Escala Empúries, que organitzem això, una caminada cultural per poder conèixer el que voldríem que fos realment el corredor biològic que ajuntés els dos parcs naturals de l'Empordà. Voldríem que la gent, en general, de l'Escala i no de l'Escala, conegués el que és Vilanera i les Corts, perquè tot i estar molt a prop, doncs hi ha molta gent que potser no ho coneix. I ens fem acompanyar, han vingut amb nosaltres una arqueòloga, l'Enriqueta Pons, que és la persona que més ha treballat aquest tema des de l'arqueologia, doncs a l'època més representada aquí a Vilanera. També hi ha un biòleg que ens explicarà, Jaume Font, que ens explicarà doncs, la part, diguéssim, més natural de la zona. En fi, és una passejada d'aquest tipus cultural i per conèixer la zona. També té, com desgraciadament ara, malauradament, moltes activitats culturals en l'actualitat, té un vessant reivindicatiu, perquè voldríem que tota la gent que ens acompanyarà avui, ja que coneixeran l'entorn i els valors que pot tenir aquesta zona de les Corts Vilanera, pugui després defensar pública i privadament el que formi part del parc natural com a corredor biològic del parc natural del Baix Empordà. Una cinquantena de persones han seguit la caminada que s'acabava al Pigrós del Mas Vilanera, on Josep Tero, Núria Esponellà, Enric Casasses, entre d'altres, feien acte de cloenda tot recitant i cantant per reivindicar que el parc s'ha de defensar en la seva integritat i no es pot trossejar.